Benvinguts a la presentació dels circuits bàsics de l'Hospital Joan XXIII de Tarragona. Què són els circuits? Són una sèrie d'accions que ens permeten aconseguir el resultat d'un procediment relacionat directament amb l'assistència als pacients. Per exemple, com s'ha de fer el trasllat d'un pacient, quines mesures de seguretat haurem d'aplicar, etc. Els circuits són una eina canviant i tots els professionals assistencials són responsables del seu bon funcionament. Exemples de circuits: l'entrada i sortida dels pacients, el trasllat dels pacients dintre de l'hospital, demanar una dieta, demanar una medicació a farmàcia, enviar mostres o altres objectes pel tub pneumàtic, l'atenció post-mortem. Això farà que ens haurem de posar en contacte amb el servei de neteja, metge de guàrdia, supervisora, celador, transport sanitari o d'altres professionals. Entrada de pacients. Com entren els pacients a l'hospital? L'ingrés d'un pacient pot ser programat, en aquest cas té una data i hora per ingressar, o urgent. Com arriben a la unitat de tractament i a l'habitació assignada? Mitjançant els trasllats. Els trasllats són canvis d'ubicació i els trobem des d'urgències, des de quiròfan, des de sales intervencionistes, des de cures intensives o semi-intensives. Existeix el trasllat intraplanta per un canvi d'habitació dintre de la mateixa planta, interplanta per un canvi de planta i trasllat a altres centres per un canvi de centre. Informació a l'ingrés. Què fem per tal d'informar els pacients quan venen a ingressar? Els hi facilitem un tríptic que conté molta informació útil pel ciutadà. Des de qui som, qui volem ser, els nostres valors, telèfons d'interès, recomanacions, horaris de visites, seguretat de pertinences, etc. Identificació inequívoca. Quan tenim davant nostre un pacient, hem de fer una identificació inequívoca, per tal d'assegurar que el pacient és la persona que diu la seva documentació. Quan ho farem? A l'ingrés, davant de qualsevol procediment que se li hagi de practicar, durant la seva estada i també a l'alta, tant si aquesta és a domicili, a un altre centre o a hospitalització a domicili. Diagrama de flux. Aquí tenim un diagrama de flux que ens explica què s'ha de fer la identificació inequívoca, tant en el cas de l'ingrés d'un pacient com en el cas de que se li practica un procediment que no requereixi ingrés hospitalari. Des de la unitat d'admissió lliuren al pacient la polsera i etiquetes identificatives, després de comprovar les dades amb la documentació que aporta. Tanmateix, en el procés d'acollida per part d'infermeria es farà la identificació inequívoca del pacient preguntant-li el seu nom, el cognom, etc. i esperant la resposta completa per part del pacient. A l'alta, el pacient haurà de mantenir el braçalet fins a l'arribada al seu destí. Trasllats de pacient per l'hospital. Què haurem de tenir en compte quan traslladem un pacient per l'hospital? Primer, el pacient en cap cas pot anar sol, haurà d'anar sempre acompanyat. Segon, el trasllat haurà de ser segur, amb un llit que porti baranes pujades, amb cadira de rodes, amb oxigen si precisa, i tindrem especial cura en què cap bossa ni recipient toqui al terra. Tercer, tal com hem dit abans, el pacient anirà identificat i quan procedirem a traslladar-lo farem una identificació inequívoca del pacient per tal d'assegurar que és la persona correcta. Quart, els celadors, abans de fer un trasllat, ho comunicaran al personal d'infermeria responsable. Cinquè, en el cas dels pacients amb aïllament, ens assegurarem de que quan el pacient surti de l'habitació porti una mascareta si és el cas d'un aïllament respiratori. Alta hospitalària. Quin és el procediment quan un pacient té l'alta hospitalària? La supervisora o la infermera responsable del pacient ho comunicarà a admissions. La infermera confirmarà que l'habitació està disponible a Gacela. El personal d'infermeria avisarà al servei de neteja per tal de que netegin el llit, matalàs, etc.
L'auxiliar de la planta farà el llit i supervisarà que l'habitació estigui correcta. Si es dona el cas que el pacient té que marxar amb transport sanitari, ja que és un retard, s'haurà de trucar a admissions per tal de que facin la reclamació oportuna. Informe d'alta hospitalària. Quan el pacient té l'alta hospitalària, se li haurà de fer i entregar l'informe d'alta d'infermeria. Si és necessari, s'haurà de contactar amb la infermera d'enllaç per tal d'assegurar la continuïtat de cures a l'atenció primària. També se li facilitaran al pacient aquells tríptics informatius relacionats amb la seva patologia que li puguin servir d'ajuda. Un exemple és aquest en el que s'explica com punxar heparina subcutània a casa. Variants de l'alta hospitalària. Hi ha dues variants excepcionals dintre de l'apartat alta hospitalària, que són l'alta voluntària i la fuga d'un pacient. L'alta voluntària és la que de forma unilateral demana al pacient en contra de l'opinió del facultatiu i que haurà d'assignar. Haurem d'avisar el facultatiu responsable de que el pacient demana l'alta voluntària. També haurem de comunicar aquest fet al servei d'admissions. I per últim, haurem de guardar la còpia signada pel pacient per tal d'incloure-la a la seva història clínica un cop escanejada. La fuga d'un pacient es dona quan el malalt decideix abandonar el centre sense comunicar-ho a ningú. Haurem de tenir especial atenció si el pacient és psiquiàtric, amb addiccions, discapacitat, desorientat o està patint una malaltia infectocontagiosa. Hem de saber que hi ha un procediment escrit pels casos de fuga de pacient. Només recordar que en tot cas, sempre que hi ha una alta, s'haurà de comunicar al servei d'admissió trucant al telèfon 1024 i al servei de neteja trucant al busca 79511. Protocol d'èxitus, atenció postmortem. En el moment que hem d'atendre un èxitus, necessitem una pauta clara d'actuació una vegada s'ha certificat la mort del pacient. En primer lloc, realitzarem un electrocardiograma per tal de tenir enregistrada l'activitat cardíaca. A continuació, procedirem a la preparació del difunt extraient els catèters que porta i fent una higiene si cal. Hem de tenir en compte la possibilitat d'atenció espiritual. Ens assegurarem de la correcta identificació del braçalet i afavorirem l'acomiadament de la família. Per altra banda, prepararem dues fulles de trasllat al mortuori, com la que hi ha a la diapositiva, i avisarem al celador pel trasllat del difunt al mortuori. Per demanar el certificat de defunció durant el dia ho farem a la unitat d'atenció al ciutadà, trucant al telèfon 5844, i a la nit s'haurà d'anar a buscar a la secretaria d'urgències. Haurem de tenir en compte que en el cas d'incineració s'haurà d'afegir una fotocòpia compulsada del certificat de defunció. Dietes. Demanar una dieta. Les dietes dels pacients es demanen a cuina mitjançant el programa informàtic Marino. Trobarem la icona a través de la intranet al portal Aplicacions. És una icona en forma de tall de taronja amb els inicials ERP. Sota posa Marino Joan 23. Dietes a urgències. En el cas del servei d'urgències, la petició de dietes es farà en format paper. Control de dietes. El control de dietes durant el dia es farà un cop per torn, la infermera i l'auxiliar conjuntament repassaran les dietes a les 7, a les 10 i a les 16 hores. Hi ha un algoritme de petició de dietes que es troba a la intranet al portal de documents on estan els protocols. També trobarem penjat l'algoritme a les unitats i serveis per demanar dietes fora de l'horari habitual. Les dietes dels pacients amb ingrés programat s'han de demanar per telèfon. Aquest és l'algoritme de petició de dietes. Canvi de dietes urgent. Què passa en el cas d'un canvi de dietes urgent? Fora dels horaris establerts, trucarem al contestador de cuina al telèfon 5806 i canviarem la dieta. Per exemple, en el cas de passar d'una dieta bàsica a una dieta astringent.
en el cas de que s'hagi desprogramat un quiròfan, que hi hagi una intolerància o una al·lèrgia alimentària o en el cas d'un ingrés no programat. Demanar suplements de dieta. Els suplements de cuina es demanen en paper. Prescripció i administració de fàrmacs. On treballarem en el cas de prescripció i administració de fàrmacs? A la UCI i Intermitjos, en Centricity. A hospitalització d'adults i pediàtrics, en Silicon. A la UCI d'Intermitjos neonatals i a la UCI pediàtrica, en Centricity. Falta de medicació. Què passa si ens falta medicació? L'agafarem de l'estoc si n'hi ha disponible i si no hi ha, la demanarem a través de Silicon. Si la farmàcia està tancada, imprimirem la sol·licitud i avisarem a la supervisora de guàrdia pel subministrament. La farmàcia està oberta els dies laborables de 8 del matí a 8 de la nit i els dissabtes de 8 del matí a 15 hores. El tub pneumàtic. Què es pot enviar pel tub pneumàtic? Es poden enviar mostres al laboratori, mostres d'anatomia patològica i mostres per proves creuades al banc de sang. Què no podem enviar pel tub pneumàtic? Material de més de 300 grams de pes, citostàtics, medicació de nevera a excepció de les insulines, medicació que pesi més de 200 grams, medicació o material molt voluminós, que no hi cap bé, fórmules magistrals o estupefaents. Si no funciona el pneumàtic, existeix un procediment de transport de mostres. Com enviar mostres al laboratori? Identificarem correctament els tubs. Després els embolicarem amb un protector i els col·locarem juntament amb el paper dins del tub. Col·locarem seguidament el tub dintre del dispositiu i amb la porta oberta teclejarem l'estació de destí. Després tancarem la porta. Sobre el servei de neteja de l'hospital. Durant els matins dels dies laborables hi ha una persona del servei de neteja assignada a cada unitat. Durant les tardes, si es necessita, s'haurà d'avisar als busques 79533 i 79511. Celadors. Durant els matins dels dies laborables estan integrats a les activitats de les unitats. A les tardes, nits i festius estan localitzats pels busques. Com podem contactar amb altres professionals? Amb la treballadora social a través del busca o interconsulta. Amb la infermera d'enllaç mitjançant el busca o interconsulta. Amb la infermera de banc de sang a través del telèfon o busca. Amb la dietista pel telèfon. Amb la infermera referent de diabetis per telèfon o interconsulta. Amb la infermera referent d'ostomies per telèfon o busca. Amb el metge de guàrdia pel busca. Amb la supervisora de guàrdia a través del busca. Amb el docent pel busca. Trobarem tots els números consultant el directori telefònic o bé trucant a la centraleta clicant al número 9. Moltes gràcies.